Bé, la moció el que fa bàsicament és demanar que l'Ajuntament d'Olot no pugui vendre terreny municipal, patrimoni municipal, per ubicar una gran superfície a la ciutat. Una mica la història d'això ens la presenta el propi equip de govern de la ciutat en el ple d'Olot del 23 de juliol del 2020, que on s'inicia la modificació de la TUC, la trama urbana consolidada. Aquesta trama urbana, això és una trama que va posar el govern de la Generalitat en el seu moment per delimitar a on es podien ubicar gran superfície. És a dir, perquè no passés el que ha passat en algunes ciutats doncs, grans o inclús a Pes, per exemple, doncs, que s'han ubicat les grans superfícies a la fora de la ciutat i els centres de la ciutat han quedat totalment buits i mal parats. Per tant, la Generalitat de Catalunya, amb bon criteri, fixa la TUC. La TUC d'Olot doncs, té una trama que justament aquests terrenys que estan interessats de vendre's una gran superfície doncs, no estaven dins de la TUC i, per tant, l'equip de govern ens presenta aquesta modificació d'Olot. Lògicament, nosaltres hi vam presentar al·legacions en aquesta modificació de la trama urbana consolidada perquè l'argument del canvi de la trama diu que allà, en aquella zona a prop de l'hospital, hi ha dos plans parcials per desenvolupar i, per tant, hi han d'anar a viure molta gent. Però bé, la veritat és que aquests plans encara no es desenvolupen i també la veritat és que en aquella zona de la ciutat ja hi ha tres grans superfícies comercials. Per tant, nosaltres diguem, no toca posar més superfícies comercials en aquesta zona de la ciutat. També la proposta d'ampliació de la TUC cap a la zona de l'hospital estava en desacord amb l'esperit normatiu de les pròpies TUC, que defineix que les trames urbanes consolidades com àrees on resideix la població majoritàriament. En aquest cas, com dèiem, a la zona de l'hospital, on es vol ampliar la TUC, actualment no hi resideix població, ja que els plans, com deia abans, els plans parcials no estan desenvolupats. Aquesta al·legació i altres que es van presentar també per ciutadans, doncs, d'Olot i de la comarca doncs no van ser acceptades per l'Ajuntament d'Olot i, per tant, es va aprovar la modificació de la trama urbana consolidada es va aprovar a la Comissió d'Urbanisme de Girona en data 2 de novembre del 2020. Posteriorment a això, la Junta de Govern Local d'Olot, el 21 de gener del 2021, va aprovar un conveni entre l'Ajuntament d'Olot i l'Incasol per comercialitzar les dues parcel·les que hi ha en l'àmbit del pla parcial del sector de la Guardiola. És a dir, què passa aquí? Que l'Ajuntament d'Olot té una parcel·la davant mateix de lo que és l'Hospital d'Olot, de 3.472 metres quadrats, i l'Incasol té també una parcel·la, també justament que toca amb aquesta de l'Ajuntament d'Olot, de 3.250 metres quadrats. Aquí, si es comercialitzaven o es venien les dues parcel·les per separat, no podria funcionar. Per tant, el que es fa en aquesta Junta de Govern és fer un paquet únic, com una societat, un paquet únic de les dues parcel·les perquè doncs, es pugui fer una comercialització plegada, que es sumen aquests 100.000 metres quadrats i, per tant, perquè hi pugui caure una gran superfície. Davant d'això, què volem manifestar? Aquestes parcel·les es van deixar de propietat municipal i a l'Incasol, quan es va fer el polígon de la Guardiola, pensant en ubicar-hi serveis públics i o privats que donessin suport a l'activitat hospitalària. Podien ser centres d'atenció sanitària, de farmàcia, centres de recuperació, etc. És a dir, una activitat privada o pública lligada a l'hospital, ja que està en aquesta zona i és un centre molt important per la ciutat, un servei. També volem manifestar que el comerç d'Olot passa per una profunda crisi provocada per la competència de les grans superfícies, però també per les vendes d'internet. Això, aquest darrer any, el Covid, encara s'ha vist molt més agreujat. I per això hem vist, i els informes que de l'Ajuntament ho demostren, que hi ha grans quantitats de locals comercials, ja siguin al barri vell, però també en tot l'àmbit de la ciutat, que estan tancats. Per tant, el comerç en aquests moments està passant per una profunda crisi important. Per tant, no veiem, per tant, diu, no podem admetre que l'Ajuntament pugui oferir el seu patrimoni per fomentar la implantació de la superfície comercial. És evident que això no ho podem permetre. I tampoc aquest doble discurs, com s'ha vist fa un moment en aquest plenari, doncs, que es fan polítiques, teòricament polítiques, per fomentar el comerç. Per tot el que hem exposat, demanem al ple de l'Ajuntament d'Olot adopta els següents acords. Tot això, aquest argumentari, què demanem? Doncs que el patrimoni municipal no es pugui destinar a la implantació de grans superfícies comercials. Clar,
que el patrimoni municipal, que el patrimoni que té l'Ajuntament, que els terrenys que són de la propietat de l'Ajuntament no es puguin destinar a la implantació de grans superfícies comercials. Que en els terrenys que té l'Ajuntament a prop de l'hospital es deixin almenys una part en reserva per un futur si han d'ubicar-hi serveis públics relacionats amb el món sanitari. Ara que estem envers en una crisi sanitària, en poden venir d'altres, podem necessitar més terrenys o més equipaments en aquella part de la ciutat, doncs cal que des d'un punt de vista d'estratègia de futur tinguem doncs, terrenys en aquella zona. I que aquests acords es treballin a la Fundació de l'Hospital d'Olot i també al Consell Comarcal de la Garrotxa. La idea d'aquesta moció és impedir que l'Ajuntament pugui vendre terrenys municipals per implantar una gran superfície. Molt bé, gràcies, senyor Guix. Senyor Riera. Moltes gràcies. Com bé deia el senyor Josep Guix, aquesta moció és molt d'Olot. Dit això, i anant a la moció, és una moció amb un especial interès a nivell local, des del nostre punt de vista. En aquest cas, doncs, hi ha dos punts molt importants. Quan parlem dels acords, entenem dos conceptes. Un, per un cantó, el fet de blindar, que no es pugui destinar a l'implantació de grans superfícies, i l'altre, el fet de guardar aquesta part de terrenys pel que fa usos a nivell hospitalari. Per un cantó, siguem conscients que hi ha una part del propi hospital que encara està infrautilitzat, per tant, a nivell públic, que per tant sí que aquest podria ser utilitzat. Per tant, entenem que cal que l'hospital com a tal, per molt que sigui una fundació en caràcter privat, tingui la capacitat de, a nivell públic, poder desenvolupar totes les necessitats que tingui en tot moment. Crec que això ningú ho ha negat, crec que s'ha anat fent així i crec que cal incentivar per així sigui. I per l'altre cantó, que sí que cal doncs, és blindar aquesta part de gran superfície. Blindar-ho en un sentit, per un cantó, pel que fa a patrimoni, per nosaltres és molt important que l'Ajuntament tingui una part important de patrimoni que el té i que aquest no sigui malmès, que aquest no sigui mal utilitzat, o que sigui utilitzat maximitzant-lo en tots els nivells. I entenem que seguim immersos en un model que és incapaç de fer polítiques incentivadores en el petit comerç, sinó que ha pres la lliçó de les corresponents crisis cícliques que hem tingut d'aquest sistema. El sistema és el que és un sistema capitalista i és un sistema, en aquest cas, de concentració de grans superfícies i de concentració de consum en grans espais. Per nosaltres això és un desertitzador de vides, un desertitzador de capacitat d'integració social, de gestió comunitària, d'espais de trobada, d'articulació fins i tot de trames urbanes. Per tant, entenem que la trama urbana com a tal ha de ser més blindada que mai en aquest sentit i per nosaltres en aquest cas ho modificaríem totalment. Nosaltres el que voldríem, el que desitjaríem o el que implantaríem, el que propugnem i el que volem és que hi hagi una moratòria de grans superfícies a nivell de ciutat d'Olot, ja que n'hi ha una infinitat, està saturada com a tal, la nostra ciutat, no necessitem més grans superfícies, més grans comerços d'aquest tipus. Bàsicament, per diferents motius, un, a nivell de pla de mobilitat, estan tots concentrats, tots no, però la majoria estan concentrats en una zona en la qual només hi pot anar-hi el cotxe, no hi ha una xarxa de transport públic consolidada, no tenen cap tipus de valor afegit, ja n'hi ha tres allà, i en aquest cas són allunyats del centre i no van a favor ni del centre de la ciutat ni de la ciutat en general. Per tant, moratòria de supermercats, en tot cas que se'n tanqui algun i que restituï, i llavors podem parlar, poder, d'intentar crear un altre model de ciutat. Bàsicament perquè és que si no estarem creant allà una crosta, una zona immensa d'asfalt, on s'hi anirà comprant cotxe, on el menjar serà processat, on el menjar serà embalat, amb plàstics, i que va en contra de l'escola pública, de l'ètica i del segle XXI. El món avança cap a un altre sentit. No té que avançar cap a aquest. Aquest és el gran problema que hem vist a finals del segle XX i aquesta concentració no ens aporta cap cosa positiva. En aquest sentit, nosaltres entenem que aquesta modificació de la TUC demostra no haver entès res,
despreocupar-se per la salut dels olotins i de les olotines. Nosaltres no volem una zona hermètica, no volem una zona de polígons i poligoneros, no volem una desestructuració a nivell cultural i social d'aquest tipus. Creiem que és un greu error. Ho hem vist en altres ciutats del país. Tenim la sort que nosaltres amb això hem anat anys més tard i que les corresponents crisis han fet que això no hagi pogut implantar-se en la nostra ciutat. No cometem l'error de fer-ho ara. Aprenem de l'error de les altres ciutats, dels altres llocs. I finalment, en aquest sentit, fins ara no n'he parlat, però és del que vull parlar ara, perquè per nosaltres és el més important. Hem de plantejar noves polítiques de petit comerç, hem de dinamitzar el comerç local, i el comerç local i el petit comerç no es dinamitza en grans superfícies, es dinamitza aportant el patrimoni que tenim en futurs equipaments per la ciutat, per la ciutadania, en futures idees que vagin en aquest sentit. Contraposat a això, tenim el model de Manresa, que fa poc ha cedit espais de la pròpia ciutat perquè s'obri el primer supermercat cooperatiu. I parlant de supermercats cooperatius, en contra d'aquest atuc, jo vull animar a tots els regidors i regidores i a tothom que ens escolti aquí que participin del crowdfunding, que es facin socis i sòcies d'un projecte interessant de barri vell, com és l'Artiga, com és un catalitzador, dinamitzador de la plaça del Carme, de tot el barri vell, un supermercat cooperatiu, participat, autogestionat, amb valor afegit, amb producte local, de proximitat, amb coneixement. És que tots els valors són afegits en aquest sentit. Què voleu? Això o voleu una gran superfície d'una gran marca que vés a saber on venen d'on ve el capital, en camions amunt i avall? Això no té cap mena de sentit. Per tant, totalment d'acord amb això. Creiem que el model aquest de l'Artiga o el model aquest del supermercat cooperatiu és un incentiu d'intentar recuperar aquella xarxa que tenia el barri vell, que tenien tots els barris de la nostra ciutat, la xarxa d'ultramarins i colmados, que era el producte de proximitat que fins i tot quan anàvem a comprar de més petits podíem anar-hi sense diners, que ens ho apuntaven amb una llista i que passàvem al cap d'un dia a pagar-ho. Això és barri, això és ciutat, això és país. Això és una manera de relacionar-nos digna. I l'altra, doncs, és fer cua i emplenar dintre un carret amb productes que tenen zero valor afegit, que no aporten absolutament res i que ens estan portant més misèria moral, social i humana. Per tant, evidentment, totalment a favor d'aquesta moció. Faltaria més i anem ja endavant. Salut i una abraçada fraternal, aquesta sí més que mai, als companys i companyes de l'Artiga, perquè necessitem que aquest supermercat sigui exemple i capdavanter d'una part de recuperació important. Hem parlat més d'una vegada d'una bomba catalitzadora al barri vell, a la plaça del Carme, que pugui recuperar l'eix comercial autèntic i històric de la ciutat. Doncs en aquest cas, el nostre tuc personal va cap a l'Artiga i no va cap a grans superfícies, que no en volem cap més aquí, que ens en sobren. I que... Estem partint de la base, segons l'últim ple en el que es va intervenir l'equip de govern, no va afirmar, en aquest cas, doncs, que aquests terrenys anessin destinats, anessin adjudicats per un centre comercial de grans dimensions. És a dir, si partim d'aquesta base, nosaltres el que sí que posem de manifest és que la manca de previsió, de planificació, i si no és una manca de previsió, de planificació, la manca d'informació que podem tenir en aquest tema que estem parlant, que no és un tema que sorgeixi per primera vegada en aquest ple d'avui, sinó que ja se n'ha parlat diverses vegades, i suposo que si aquest dilema que parlava doncs, amb anterioritat doncs, hagués quedat clar amb anterioritat, potser aquesta moció doncs, no s'hauria presentat i no n'hauríem d'estar parlant, si més no, en una part de sentit. No? Però bé, el cas és que el que sí que nosaltres posem de manifest, primer de tot, és això, no? És que la manca de planificació i d'informació doncs, ens fa portar doncs, a tenir doncs, un cert dubte, no dubte per altra banda, perquè ara ho explicaré bé, però sí amb aquesta part de posicionament. A veure, estem parlant d'una venda d'uns terrenys que són propietat doncs, del consistori, i que entendríem, d'entrada entendríem, que qualsevol projecte d'inversió
sempre l'hem de poder justificar quan el cost-benefici de l'operació doncs, en sortir positiva, i en aquest cas parlar en benefici doncs, de la ciutat d'Olot, dels habitants d'Olot. És a dir, sense entrar ara exactament doncs, si es tracta d'un tipus de comerç o es tracta d'un altre tipus de comerç. Jo crec que aquí l'important, la base, seria saber exactament quina és la intencionalitat, què es vol fer amb aquest terreny, per llavors poder parlar tots plegats amb més propietat, perquè és que si no és com anar-nos posicionant d'una manera molt més global i molt més genèrica, que està molt bé, però en definitiva sense arribar doncs, a consensos, que crec que és el que ens interessa a tots, que per això estem aquí. Per tant, des d'aquest punt de vista, aquesta informació en clau no la tenim, vale? Partim d'aquesta base. Llavors, si partim d'aquí, clar, el que està clar és que d'establiments grans, de grans comerços, en tenim, que estan ubicats fora del que és el centre. Estem parlant tots plegats de que tenim una situació extraordinària, i encara que no fos per el tema de la Covid, està clar que el comerç d'Olot, la part del centre d'Olot, doncs, necessita d'un impuls. Per un costat estem aprovant una sèrie de mesures que afavoreixen i impulsen el comerç, i per altra banda estem debatent, o això almenys és el que sembla, que volem doncs, invertir, volem posar a la venda uns terrenys perquè vinguin doncs, supermercats, vale? o establiments que no siguin supermercats, perquè és que és el que comentem, vull dir que encara això no ho tenim clar. No? Llavors, des d'aquest punt de vista, nosaltres entenem que hi ha unes prioritats i que precisament, donades la situació que tenim de pandèmia i per les particularitats i característiques de la població que tenim, i sí que amb estudis que d'alguna manera ens orienten cap a on anem, doncs es fa molt més, és molt més necessari i molt més coherent doncs, parlar de cobrir necessitats públiques que no doncs, de venda de patrimoni. Per altra banda, avui precisament en aquest ple també hem parlat de la capacitat financera tan positiva que tenim en l'Ajuntament. És a dir, tenim un romanent de tesoreria, tenim una bona situació sanejada, tenim uns 867.000 euros de disposició que podem utilitzar per fer front precisament a despesa corrent, no utilitzant-la per despesa d'inversió. És a dir, estem en una bona situació i, per tant, no hi ha una urgència de venda per necessitats de tresoreria en aquest sentit, que sí que podrien justificar d'alguna manera doncs, el fet de que haguéssim de vendre patrimoni. Per tant, des d'aquest punt de vista, aquesta justificació no hi és. Vale? Per tant, l'altre seria, per nosaltres seria, si aquesta venda es fa a privats, la valoració de cost-benefici pels habitants d'Olot ha de ser lo suficientment important com perquè es donés un vot favorable en aquest sentit. Clar, aquesta informació no la tenim i com que no la tenim, no la podem fer tampoc aquesta valoració. I per altra banda, doncs, entenem que les polítiques públiques doncs, han d'estar per sobre de tot en aquest cas. Tenim un terreny que està al costat de l'hospital, en el qual doncs, es pot utilitzar doncs, per fer una residència de gent gran, per donar en definitiva doncs, més serveis públics o els que siguin necessaris per lo que ens ve, perquè entenem que estem en una situació que no ens és urgent hipotecar doncs, un espai, en aquest cas públic, per no saber ben bé què. No? Llavors, doncs, nosaltres ens posicionem a favor d'aquesta moció, per això que he explicat i que espero doncs, que s'hagi entès aquest posicionament. El primer que ens agradaria explicar és que l'Ajuntament no posa un supermercat nou. Aquesta demanda que ens feia el senyor Suascu, de dir, no, això no té res a veure amb la planificació ni informació. El que fa l'Ajuntament és posar a disposició, d'acord amb l'Incasòl, unes parcel·les perquè puguin accedir-hi empreses que puguin optar o que tinguin interès en aquesta parcel·la. Això en primer lloc. Aquestes parcel·les, que fa anys que estan buides, fa 12 anys que estan buides i que no tenen cap perspectiva de ser ocupades, aquestes parcel·les, els usos actuals, aprovats al POUM del 2003, per cert, un POUM aprovat per tots els grups, però redactat per el PSC i per Esquerra, l'any 2003, no diu, aquest POUM, senyor Guix, no diu el que diu vostè, que aquests espais es van guardar per ubicar-hi serveis públics o privats que donessin suport a l'activitat hospitalària.
aquests terrenys no es van deixar per això. L'ús dominant, l'ús dominant. Perdó? No, perdoneu. Deia, l'ús dominant d'aquestes parcel·les és el terciari, és a dir, tot el que siguin serveis. I els usos compatibles que poden anar en aquesta parcel·la abans de la modificació de la TUC, sense la modificació de la TUC, són residencial, hoteler. Pot anar-hi comerç, senyor Guix. Abans de que nosaltres modifiquéssim la CUP, la TUC, aquí hi podia anar comerç. Hi poden anar oficines i serveis, hi pot anar restauració, hi pot anar recreatiu, hi pot anar serveis tècnics, hi pot anar educatiu, hi pot anar sanitari, com diu vostè, hi pot anar assistencial, hi pot anar esportiu, hi pot anar cultural, hi pot anar associatiu, administratiu, religió, serveis urbans, lleure. Imagini's quina quantitat de serveis que hi poden anar. Per tant, és possible l'ús comercial, era possible abans de l'ús comercial. El que fem amb la modificació de la TUC és que, en lloc de que la superfície comercial faci 800 metres, el que plantegem és que amb aquesta modificació pot anar a una superfície comercial de 1.300 metres. Aquest és el canvi que fem. Però no estem canviant l'ús que hi havia en aquestes parcel·les. Això com a primera reflexió. Segon, jo li deia abans també, aquesta és una parcel·la que fa 12 anys no és que no s'hagi mogut, és que no ha interessat a ningú. Això com a segon element. Per tant, tan estratègica que és o tan important que és, de moment portem 12 anys que no s'ha ni desenvolupat. I tercer, aquesta parcel·la generarà, la venda d'aquesta parcel·la, beneficis directes per a la ciutat. Ho comentava la senyora Suescu, des d'ingressos per comprar patrimoni, perquè, com saben, la venda de patrimoni ha de servir per comprar patrimoni, per tant, aquests diners serviran per comprar patrimoni a la ciutat. I a què ens agradaria si es vengués aquesta parcel·la? Doncs agradaria a l'equip de govern a fer polítiques d'habitatge i polítiques socials. Això és el que ens agradaria destinar, aquests recursos. Dos àmbits en els que tots els grups estem d'acord que cal destinar més diners. I això ens ho repeteixen habitualment, no? Ens ho ha dit fa poc el senyor Riera, la necessitat de destinar recursos en habitatge. Doncs bé, aquí tenim una oportunitat que amb aquests diners podrem destinar, no ens agradaria destinar polítiques d'habitatge. Vostè, senyor Guix, ens havia dit moltes vegades que defensava la implementació d'una gran superfície en un altre punt de la ciutat. Això ens ho havia dit vostè. Ens deia que una possible gran superfície hauria d'anar en aquesta ciutat. Per tant, tampoc entenem ara per què hi està en contra. És a dir, hi està en contra perquè vingui o està en contra el lloc on va? Perquè aquest suposat perjudici al comerç local tant el farà en un lloc com l'altre. No? I per tant, tampoc entenem ara aquest canvi de postura que ens ha fet. La moció, no es queda aquí també, com deia, parla de les superfícies comercials i de les polítiques de suport al petit comerç. No? I ara, no, en les seves intervencions, també ens han plantejat o ens han volgut qualificar, diguem, com que no defensem amb aquest tipus d'accions el petit comerç, no? El comerç de proximitat. I en aquest sentit, algunes reflexions que també ens agradaria fer, no? En relació a les grans superfícies comercials i al petit comerç. Primer, nosaltres com a equip de govern, una de les prioritats que hem tingut ha estat la de reforçar la capitalitat d'Olot. No només a la Garrotxa, sinó també davant d'altres ciutats properes, com Vic, Manlleu, Santa Coloma, Banyoles. I per nosaltres, que grans marques de tot tipus, no només parlo de temes comercials, sinó de serveis culturals, educatius, socials, es plantegin ara, o esportius, no? De l'àmbit privat, es plantegin ubicar-se a Olot, per nosaltres això és una bona notícia. Totes les dificultats que podem tenir en temes de sòl i d'infraestructures. Perquè per nosaltres la capitalitat genera sempre externalitzacions positives a la ciutat. Recordaran alguns, en algunes èpoques, que aquesta capitalitat, amb alguns serveis, doncs no estava tan clara. No fa massa anys,
els cinemes de la ciutat no es volien col·locar al lot, això s'ho recordaran vostès. O tenim grans superfícies que també no s'han col·locat al lot i que buscaven espais en altres pobles de la comarca. Per nosaltres, que aquesta capitalitat en aquests moments no sigui discutida, per nosaltres això és molt positiu i genera aspectes molt positius a tot el comerç i a tota l'activitat comercial i de serveis de la ciutat. Els recordaré, els dono una dada que potser saben. Quan es va plantejar la instal·lació del Mercadona a la plaça Mercat, vostès recordaran, vostès saben que els supermercats saben, tots els supermercats, l'origen dels seus clients. Saben quants olotins anaven a comprar els Mercadones de Torelló i Banyoles, abans de tenir els Mercadones aquí? Doncs 6.500 olotins. Doncs ara aquests olotins es queden a comprar i la despesa es queda aquí. Per tant, això, aquesta idea de que nosaltres podem tenir un model completament diferent, l'altra cosa és l'especialització, però completament diferent, el que fa és que la gent marxa. Això és el que fa, que la gent marxa a comprar, perquè quan no troba allò que hi ha en una ciutat, ho va a buscar en una altra ciutat. És així de senzill, perquè la mobilitat en els darrers anys ens hi ha portat. Deia, aquesta activitat a nosaltres, sigui quina sigui, la que s'acabi instal·lant aquí, perquè això dependrà de les ofertes que acabin fent les empreses a l'Incasol, sigui quina sigui, el fet de desenvolupar i posar en joc aquesta parcel·la portarà beneficis. Inversió econòmica, segur, amb benefici per a empreses locals. Llocs de treball en un moment d'una situació econòmica i complicada. I senyor Riera, no sé si els 400 treballadors que estan treballant en aquests moments a les grans superfícies d'Olot estaran massa contents quan sentin que vostè està content que tanqui una gran superfície. La veritat, a nosaltres no ens agrada gens que tanqui, no una gran superfície, que no tanqui cap comerç a la ciutat. Perquè, sap, hi ha 400 famílies que treballen en aquestes superfícies. Per tant, quan vostè diu que en tanqui una, doncs miri, a nosaltres no ens agradaria. Aquesta activitat, sigui quina sigui, portarà ingressos per l'Ajuntament, amb més impostos. I ens permetrà, insisteixo, comprar patrimoni. I, per tant, fer polítiques, que en aquest cas ens agradaria a nosaltres, si això s'acaba concretant, que fossin polítiques d'habitatge o polítiques socials. En relació també a si el petit comerç, per nosaltres, senyor Guix, amb tot el respecte, ens sembla que el petit comerç no es defensa amb aquest tipus de mocions. Es defensa amb polítiques concretes i amb projectes concrets. I per nosaltres, que les coses vagin bé pel comerç d'Olot i pel sector dels serveis, ens sembla que perquè això passi s'ha d'actuar en dos àmbits. El primer s'ha d'actuar en l'oferta. Això vol dir, com que fan ja molts comerciants, que és treballar per millorar els seus comerços, formar-se, digitalitzar-se. Alguns estan fent un relleu generacional. Per tant, el comerç té la responsabilitat de donar una bona oferta, de diferenciar-se dels grans centres comercials, amb més personalització, amb un servei de més qualitat, intentar competir en una gran amenaça i un gran perjudici, que és l'internet, que realment doncs, això està generant molts problemes. Però a part d'actuar en l'oferta, en el segon àmbit en el que hem d'actuar perquè els comerços vagin bé i els restaurants vagin bé, és en la demanda. I això què vol dir? Doncs que necessitem més consumidors, necessitem més gent als carrers, necessitem més compradors. I per desgràcia, la Covid ens ha evidenciat això en tota la seva cruesa. Hem pogut veure durant aquests mesos els carrers sense gent, sense compradors, durant uns mesos o unes setmanes que no podia venir la gent de la comarca, no podien venir els turistes, no podien venir els visitants, no podia venir la gent de segones residències. I parlin amb els comerços, que hi parlen, suposo, molt sovint vostès, i els expliquin com enyoren aquestes persones i aquests compradors. Perquè el que és evident és que els comerços i els restaurants que tenim no poden viure només de la gent que som d'Olot. Això ha quedat claríssim. No som prou gent a la ciutat. Necessitem més comarca, necessitem més consumidors. Si no, és evident que hi ha comerços i restaurants que hauran de tancar.
I això suposa dos models de ciutat, potser més, però jo simplifico en dos. Un model conservador, de mantenir els privilegis d'uns quants i que una comarca només pels que vivim, això és una opció, o un model diferent que el que busca és incrementar el benestar dels ciutadans de tots els sectors, especialment el dels sectors serveis, que és el que ocupa més persones a la nostra ciutat, a la nostra comarca. I per tant, també ho deia el senyor Riera, no? Què cal fer per ajudar el comerç? Això ho poden demanar. Per nosaltres, què ajuda el comerç? Primer, reforçar la capitalitat. I per tant, més oferta, més serveis de tot tipus. Això fa que la gent es quedi i que en vingui de fora. Dos, una oferta especialitzada, de qualitat, amb operacions com la Glassa Mercat, un exemple clar d'un projecte que calia fer, ambiciós, i que claríssimament no només ha ajudat els placers, sinó que ha ajudat a la resta de comerços que hi ha al seu voltant. Tercera cosa que es pot fer, doncs que vinguin operadors tractors, operadors potents que hi ha a altres ciutats i que aquí no hi són, i que facin atraure gent i retinguin gent. I aquí doncs, vam fer l'operació de posar a disposició locals per grans operadors a l'antic hospital, que ens sembla que va ser una operació, i encara aquí tenim dificultats per retenir, per exemple, la gent jove. La gent jove a la nostra ciutat, i els que tinguin fills adolescents ho saben, els manca encara oferta comercial. I això en siguem conscients, perquè si no la gent s'acaba anant a comprar a altres llocs. I ja està, i això ja ho sabem. També què cal perquè els comerços els hi vagin bé? Tenir gent als carrers. I per tant, que ens vingui a visitar gent, serveis turístics, propostes turístiques, producte turístic. I per tant, això també hi ha de ser i és necessari doncs, que ens visitin. També ens calen infraestructures. Algú dubta de la importància que ha tingut el túnel de Bracons pel comerç i els restaurants de la nostra ciutat? Algú pot posar en dubte que ha estat o no ha estat una bona operació? Perquè si ho pregunten als restaurants i els comerciants, els diran clarament que ha estat una molt bona infraestructura. I perquè la ciutat també sigui atractiva, i ho deia també el senyor Guix, ens calen esdeveniments, no ho deia el senyor Mir, em sembla, en una altra intervenció, esdeveniments culturals, firals, esportius. Per tant, ens calen activitats com el shopping, com el lot per dos, no? I per tant, activitats que facin que la gent vingui, consumeixi i ajudi els comerciants. En aquests moments, entre el 35 i el 45% de la facturació dels comerços de la nostra ciutat estan en mans de gent de fora de la comarca de la Garrotxa. Per tant, és clar que si no reforcem i activem que retinguin o retenim més gent o atraiem més gent, difícilment els comerciants els hi poden anar bé. I ens sembla que aquesta és la postura, són les accions que nosaltres, durant aquests anys, hem intentat fer i que continuarem fent. I ens sembla que és la manera d'ajudar al màxim i en positiu els comerços de la nostra ciutat. Perdonin que m'he allargat una mica, però em semblava, com deia el senyor Guix, que és un tema prou important que difereix o que ens permet explicar models de ciutat. No tots sovint ho podem fer i, per tant, em semblava bo que en aquest cas ho poguéssim explicar. En primer lloc, d'acord, senyor Riera, és evident que estem d'acord. El que hem de fer és potenciar el petit comerç, hem de potenciar aquest comerç de barri, de centre de ciutat. I estem totalment a favor d'aquesta ubicació, d'aquest nou supermercat a la plaça del Carme, de productes de proximitat, de productes d'origen, etcètera, que anirà molt bé. De fet, jo amb el senyor Stanis li havia comentat algunes vegades, hem parlat d'aquest tema, que Olot té, el barri vell té un potencial molt, molt important en el que és el comerç d'alimentació, el comerç d'artesania alimentària, i que, per tant, hauríem de potenciar molt més aquest model. Tenim la plaça Mercat, que sempre hi hem estat a favor, i hem votat sempre tots els punts fora que fes la plaça Mercat i que estigués endavant. I també tenim una artesania alimentària, ja siguin carnissers, pastissers, ja siguin doncs, diferents botigues,
locals i de proximitat importants en el barri vell i que això s'hauria de potenciar com un segell de qualitat del que és el comerç local. Per tant, és un model de ciutat que està molt clar i que tenim molt clar i que s'ha de desenvolupar i tirar endavant i potenciar encara més. El que deia Esquerra Republicana, esclar, i també el que deia el senyor Stanis, no ho sabem exactament què anirà allà. Quan una administració pública, en aquest cas l'Ajuntament d'Olot, Incasòl, posa uns terrenys a la venda, i lògicament qualsevol ciutadà, qualsevol empresa física o jurídica pot venir a comprar-ho, evidentment. El que passa és que anteriorment a això s'ha modificat la TUB perquè hi pugui anar una gran superfície. Per tant, és aquí on nosaltres hi estem en contra. I la modificació de la TUB l'ha fet l'Ajuntament d'Olot, l'ha aprovat l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot i l'ha aprovat la Comissió d'Urbanisme de Girona. Per tant, s'ha modificat la TUB perquè en un principi és una possibilitat que hi hagi una gran superfície comercial. I això s'està estimulant. Vostè me diu, vostè, quan parlava de que podia venir una gran superfície, podia venir Olot. Escolti'm, hi ha unes lleis que s'han de respectar, no? Al nostre entorn, a la ciutat, a Catalunya, Espanya, Europa, etc. Aquestes lleis jo no puc impedir com a ajuntament que vingui una gran superfície, evidentment, no puc. Si hi ha un tracte privat, un senyor privat que ven uns terrenys i allà es vol posar una gran superfície, jo com a regidor, ni vostè com a regidor, ni com a equip de govern no podrem impedir-ho, evidentment. Per tant, doncs, en tot cas, si ha de venir aquesta gran superfície, que vagi a un altre punt de la ciutat on la gent pugui anar a comprar a peu, on hi hagi, en tot cas, on hi hagi una transformació de la ciutat més sostenible, que és el que defensem nosaltres, model de ciutat sostenible. El que no defensem és posar més grans superfícies comercials a un lloc que ja n'hi ha tres, que no hi viu pràcticament gent, hi viu 1.000 persones en aquella part de la ciutat, o menys, i que la gent per força haurà d'anar a comprar en cotxe. És el que deia, m'ha agradat aquesta expressió del regidor de la CUP, de la crosta d'asfalt i de plàstic. No? Per tant, escolti'm, canviem el model. Si ha de venir una gran superfície en un lloc privat, paciència. Però nosaltres, com a Ajuntament, vendre patrimoni i facilitar les coses perquè vingui una gran superfície a la ciutat, no. En aquests moments ja en tenim un requisell, en tenim unes quantes i per tant, pensem que no n'ha de venir cap més en aquest sentit. I menys facilitar les coses des de l'Ajuntament. Per tant, aquest seria un aclariment de diferents coses que vostè m'ha comentat. Sí que és veritat que el POM permet tots aquests usos en aquella zona de la ciutat. Sí que és veritat que durant 12 anys no s'ha venut, però evidentment, quins 12 anys venim? En plena crisi, és a dir, no hi havia inversions. Ara comença a haver inversions, evidentment, i es mouen les coses. Però, en tot cas, no és un problema de que és mal planificada la ciutat. El POM permet una sèrie d'usos que ens sembla que són bastant coherents. I, a més, després, a l'haver-hi a l'hospital, que tampoc estava previst que anés allà. Per tant, doncs, amb aquesta visió de planificació de la ciutat i d'apoiar el petit comerç i d'apoiar doncs, aquest comerç de proximitat, em penso que és important que fem aquesta moció i que la puguem. Vostè me diu, escolti, el PSC què heu fet? Bueno, hem fet moltes coses, no? Vam governar aquesta ciutat durant 12 anys i, a més, des de l'oposició, des que estem a l'oposició, hem treballat. Hem estat uns anys a l'equip de govern amb vostès, no? Però hem treballat per millorar la ciutat. I, per exemple, doncs, per apoyar el petit comerç, doncs, coses des de l'oposició que hem fet, n'hi diré dos o tres, vam introduir al·legacions i esmenes perquè en el plec de condicions, en el plec que va tenir el Consell Comarcal per adjudicar els menjadors escolars, vam posar al·legacions de que forçosament es puntués i s'afavorís a les empreses que potenciaven el comerç local, el producte de proximitat, el producte ecològic, el producte de producció integrada, etc. Això ho vam posar i es va aprovar. I l'empresa que ho ha agafat ho està complint, perquè també ho estem vetllant. Vam insistir molt i al final ens vam sortir que l'Hospital d'Olot, el nou Hospital d'Olot, no tingués una empresa de càtering que fes el menjar, sinó que tingués cuina pròpia. I que comprés en els comerços locals aquesta cuina pròpia i que el pla el gastés d'una fleca local i la carn la comprés en un carnisser local. Això ho vam aconseguir, ho vam aconseguir. I, per tant, hi ha moltes més coses que ara no cal perquè podríem allargar molt el debat. Però em sembla que aquesta visió de ciutat sí que la tenim i la tenim clara. Justament, estem coincidint amb vostè, ens convé portar gent al barri vell, ens convé portar gent a la ciutat. I per això sempre hem estat a favor de l'espai cràter, perquè pensem que és un model que pot dinamitzar molt el barri vell i que pot donar sortida a molts comerços del centre de la ciutat, restaurants, etcètera, etcètera. Per tant, aquesta possible entrada de gent que vindrà, de gent que buscarà un turisme cultural, un turisme de paisatge, que entrarà a la ciutat, pensem que és molt important i per això sempre hi hem estat a favor.
tant, el model de ciutat ja el tenim, però en tot cas diferim en aquesta qüestió concreta i que per això presentem aquesta moció. Desconèixer l'ús que pugui tenir aquest espai pot ser un perill. Aquest és el titular. Pot ser un perill en el sentit de que pot acabar passant una cosa que a ningú li agradaria, no? Per tant, permetre això és complicitat i la permissivitat és complicitat. I per tant, nosaltres no hi estem d'acord en que això pugui passar si el resultat no té que ser òptim i no té que anar a favor de tot l'argumentari que hem fet abans. Dit el titular, aniré més quirúrgicament i contestaré algunes coses i fins i tot n'hi ha alguna que poder és inapropiada o que no s'ha entès prou bé. Llavors, començarem per parlar d'això. Si aquest espai fa 12 anys que està buit, no poso en dubte que faci 12 anys que estigui buit, fins i tot en deu fer més, no ens hem plantejat quants altres espais de la ciutat estan buits i de la seva prioritat per davant o similar a aquesta. Ho dic perquè fa poc en aquest estudi que abans n'hem parlat i que n'anirem parlant sovint, però hi ha dades molt importants que hem d'anar buidant i que hem d'anar explicant, ens explica que hi ha centenars de locals que estan buits al barri vell. El 54% de locals al barri vell estan buits i n'hi ha que fa més de 12 anys. No és més prioritari que no pas aquest terreny? I també ens està parlant que hi ha 535 habitatges buits al barri vell. Si volem diners per fer habitatge buit i tenim 535 habitatges buit, no és tan fàcil com per posar aquests 535 habitatges buits, perquè no tenim tant de poder, però és que tampoc tenim tants de diners. Llavors, si no tenim tants diners i no tenim tant de poder, potser sí que el podem començar a plantejar, més enllà de diners, parlar de gestió. I nosaltres n'hem parlat moltes vegades de gestió d'habitatge i la gestió d'habitatge doncs, no hi ha sigut o no hi ha sigut suficientment. L'altre tema, quan parlem d'una gran marca o parlem de capitalitat, plantejar que una ciutat de més de 36.000 persones, una comarca de 56.000, no tingui capitalitat, hòstia, em costa de veure-ho d'una altra manera. És evident que 36.000 persones tenen una capitalitat inequívoca envers la resta de la comarca. És evident perquè el següent poble té 2.000 habitants. Vull dir que no és possible això. I el fet de marxar fora de la pròpia comarca, doncs això, una, per higiene mental, crec que tothom se'n va de tant en tant i crec que tothom necessita això aquí i a tot arreu del món. És una qüestió normal i corrent, però comparativament, posàvem l'exemple de la plaça Mercat, de la ciutat, la seva revitalització, el seu canvi de caràcter, el paper que han fet els placers com a tal, benvingut sigui, però a la plaça Mercat de Manresa, el que dèiem abans, de l'espai on hi havia un supermercat cooperatiu, és a la plaça Mercat de Manresa, i a la plaça Mercat d'Olot no hi ha un supermercat cooperatiu, hi ha un Mercadona. Això és significatiu també com a diferència. I l'altra cosa, i això sí que no li puc permetre, senyor Stanis Vairedes, és que vostè digui que jo he dit en cap moment de que vull que es tinguin supermercats i que vull que els 400 treballadors o treballadores i les seves famílies facin una altra cosa. Jo he dit, i podem buscar el meu vídeo i ho torno a repetir, que nosaltres el que volem és una moratòria de supermercats i en tot cas el que ens agradaria seria que si algun d'aquests es tanca, que es reubiqui a la ciutat i en tot cas nosaltres el que creiem és que hi ha d'haver un replantejament. Si aquestes 400 famílies poguessin tenir treballadors i treballadores amb espais de treball amb valor afegit que anés més enllà, un supermercat, segurament seria més interessant per elles econòmicament i socialment i segurament seria molt més interessant per tota la ciutat socialment, econòmicament i culturalment. I finalment, quan parlem de valor afegit, el valor afegit no és a internet i el valor afegit no és un supermercat ni és una gran superfície. El valor afegit és l'humanisme, és a la proximitat i el benestar és a la proximitat. Tant el benestar com el valor afegit és en el dia a dia. I aquí sí que no ens queda més que tornar a reclamar i exigir aquesta xarxa històrica que hi ha hagut en aquest país, que és la xarxa del petit comerç,
de la confiança, del suport mutu, del veí, de la veïna, on pots anar i acudir-hi i tenir aquesta part d'humanisme, de mirar-se als ulls i d'entendre's de què estem parlant. I això al barri vell es dona a molts barris de la ciutat, i això es dona aquí, no es dona a les grans superfícies o grans espais. I finalment, una llança a favor del que deia el senyor Josep Guix, pel que fa a l'artesania, sempre al costat de l'artesania, i ho he dit i ho repetiré infinites vegades, i les vegades que faci falta, artesania o barbària. Alguna darrera intervenció abans de que portem la proposta a votació? No? Doncs portaríem la moció a votació. Vots a favor de la moció que presenta el PSC sobre la venda de patrimoni. Vots en contra. Abstencions? No n'hi ha. Per tant, la moció no prospera.